Per la seva polifacètica obra, Josep Iglésies ha estat considerat com a geògraf, com a demògraf, com a historiador, com a geògraf històric, etc., etc. Ens preguntem, molts ens hem preguntat sempre, com es definiria el mateix personatge? Com us definiríeu vostè mateix? Em pregunteu com em definiria. Soc simplement un excursionista de la vella escola, d'aquells del segle passat que van fundar l'Associació Catalanista d'Excursions Científiques, els quals pretenien agavellar tots els coneixements possibles sobre la terra catalana. En la majoria dels casos no posseïen els estudis previs necessaris, però amb tot crearen un moviment cultural que despertà vocacions en tots els camps. Hi ha una dita popular que diu: qui molt abraça, poc estreny. M'ho puc aplicar. He escrit massa, una norantena de llibres i mig miler de treballs menors de revista, i sobre matèries massa diferents per a aprofundir el suficient en cadascuna. He tocat massa tecles, he estat un tastaulletes. En geografia, que és el que a vosaltres us interessa, efectivament, em considero deixeble de Pau Vila, i a més, seguidor, des de la meva modesta possibilitat, dels deixebles francesos de Vidal de la Blaix, Blanchard, de Mangion, Brines, Sorre, Alix, Blaix, Gomain, Bidó i un llarg etc. En geografia física, el nostre ídol era en Manuel de Mardon. La geografia d'en Josep Iglésies és una geografia fortament historicista, en el sentit de que sempre ha anat en la seva obra indissolublement juntes la geografia i la història. Com veu vostè aquesta relació entre les dues ciències? En algun cas potser sí que van juntes, però en molts altres no. Concretant-nos a les comarques, que suposo que és el que més us interessa per la seva actualitat en el moment, us diré que en un dels meus primers treballs em vaig plantejar la qüestió de la font històrica en el desestriament, o si voleu, la surgència de les comarques. Recordeu que es parlava Font i Seguer, Carreres, Gandhi, etc., de comarques naturals i històriques. Em vaig encarar amb el Camp de Tarragona i el vaig resseguir a peu. Vaig recórrer tots els seus pobles, vaig pujar a totes les muntanyes que l'envolten i fins amb la col·laboració d'en Joaquim Santa Susagne vaig fer tres guies itineràries que sumen uns milers de planes. Vaig confrontar la possible comarca històrica amb la natural. Aquesta darrera sobreixia molt de la primera. La comarca no resultava filla de la història, sinó de la morfologia del terreny. Els límits eren el semicercle de muntanyes, no la senyoria feudal. La cosa era encara més vistent al Priorat, a la Conca de Barberà, al Penedès, a la Plana de Vic, a l'Anoia, a la Cerdanya, a la Vall d'Aran, etc., etc., i a tantes altres comarques. És cert que la història arreu aprofita en el que pot la configuració del terreny i aquesta li posa un condicionament, però la història passa i les muntanyes, les valls i els rius queden i són sempre les mateixes a través dels segles. L'home pot esborinyar una mica l'escorça del planeta, però no pot defugir l'influència de la terra i del clima. Ha fet referència, acaba de fer referència, a aspectes que podríem relacionar molt estretament amb l'excursionisme. Vostè, des de sempre, ha estat un bon excursionista, un coneixedor de l'excursionisme català, i, per tant, coneix també els possibles lligams que han existit entre la geografia i l'excursionisme a Catalunya, com també ha viscut la seva pròpia persona aquesta concepció de l'excursionisme català, un excursionisme que no és només un esport, sinó que al darrere seu hi ha tot un esperit científic, una inquietud nacionalista. Ens agradaria una mica que ens parléssiu de la vostra faceta com a excursionista, lligant-ho amb,
dintre l'excursionisme català? La meva afició a la geografia deriva del meu excursionista. De jove no era un empassacamins que recerca el territori sense adonar-se'n de les seves coses que se li presenten a l'esguard. Em feia moltes preguntes i m'encomanava un veritable interès i amor per la nostra terra, no en abstracte, sinó en possibilitat de tocar-la, de conèixer-la, si podia ser pam a pam. De jovenet formava part de la secció excursionista del Centre de Lectura de Reus. Allí vam donar una reviscolada a l'activitat i a l'orientació de la secció en el sentit cultural. Conferències setmanals per elements barcelonins i comarcals de grans prestigi, aplecs excursionistes comarcals de convivència, exposicions, cursets, etc, etc. I sobretot, la redacció de les tres gries de les muntanyes que s'envolten el Camp de Tarragona, des del riu Anoia al riu Ebre, oferint un nou camp i gairebé oblidat de l'excursionisme català pel seu esplai, el qual constitueix el 25% de la superfície de Catalunya. Estàvem treballant amb la quarta guia dedicada als ports de Beseit fins a Morella, però la Guerra Civil franquista ens impossibilitava de prosseguir. Acabada la Guerra Civil i aposentat 3 dies a la setmana a Barcelona, vaig reentrar soci del Centre Excursionista de Catalunya, inscrivint-me en les dues seccions de Ciències i la de Geografia, les quals van ésser les primeres en reprendre les activitats d'abans de la guerra. Malgrat les dificultats del moment, organitzàrem cursos d'història de Catalunya que, a mig donar-los, ens foren governativament prohibits i l'entitat fou multada. Fèrem cursos de llengua dissimulats sota el nom de toponímia, cursos i conferències de geografia física i humana, de botànica, de climatologia, etc. Constituíem una veritable universitat popular. Naturalment, vaig interessar-me per la història de l'excursionisme català i va sortir l'enciclopèdia de l'excursionisme, l'original del primer volum de la qual va anar totalment al meu càrrec i gairebé la meitat del segon també. Algunes figures i personalitats del vell excursionisme van interessar-me i van sortir les seves biografies particulars sota el patronatge de la Unió Excursionista de Catalunya, la de Font i Seguer, la de mossèn Jaume Oliveres, la de Lluís Estassen, la d'Artur Tossona, la d'en Maspons Anglesell, la d'en Vidal i Ribes. La biografia de Juli Soler Santaló va obtenir el Premi Sant Bernat i la va publicar la Federació d'Entitats Excursionistes. Els meus llibres literaris, La Terra d'en Gallerí, Escala d'Ei, Les Ciutats del Món, Saó de Llegenda, Siurana, Capta de Fantasies, etc., són filles del meu excursionisme. És evident que la vostra obra és molt extensa. Jo diria que és de les obres més extenses que ha fet mai un geògraf a Catalunya. I un dels temes que heu tractat, i que potser, qui sap, vau començar a interessar-vos per ell a través de l'excursionisme, és el de l'agricultura, o per extensió al món rural. De fet, hi ha una obra vostra, publicada l'any 62, 1962, La crisi agrària de 1879, La filoxera a Catalunya, que és coneguda, ha estat consultada pels geògrafs i els historiadors i per d'altres professionals. En aquest sentit, heu fet també d'altres treballs referits al món rural o us continua interessant tota la problemàtica de l'agricultura a Catalunya? Em parleu del volum sobre la filoxera. En el meu constant excursionejar per les muntanyes de la Catalunya seca, em trobava que a molts vessants eren corregits amb bancals emarginats, però abandonats o envaïts pel bosc, per pins. En el segle passat eren cultivats aquests bancals amb rengles de ceps, els quals foren morts per la filoxera i no foren replantats. Si aneu al Priorat, és una constant topar amb els efectes de la filoxera.
Em vingué la preocupació d'escatir el que havia passat amb la terrible malura, i així va néixer el volum sobre la crisi agrària de 1879. Una cosa semblant em passava, per exemple, amb l'aiguat de Santa Tecla. En entaforar-me per qualsevol de les valls de les muntanyes de Prades, del Gaià, del Priorat, etc., em trobava vells molins ensorrats i el preguntar sobre ells tenia sempre la mateixa contesta. Aquesta era, els ensorrà l'aiguat de Santa Tecla. Em va tocar viure la riba i allí vaig viure de veritat l'aiguat de Sant Lluc i en la confluència de dos rius dins un congost. I això em va impulsar encara més a escriure el volum sobre l'aiguat de Santa Tecla, publicat a la col·lecció Episodis de la Història de l'enyorat amic del Mau. En aquesta col·lecció hi he publicat 15 títols. En el camp agrícola vaig interessar-me per les superfícies cultivades de les comarques meridionals de Catalunya i vaig fer-ne una comunicació a l'Acadèmia de Ciències i Arts i altres treballs publicats als quaderns d'Història Econòmica de la Universitat i l'Institut Municipal d'Història. A la Fundació Vives vaig publicar les mimbes dels cultius i de la població en la comarca del Priorat. Ha estat un impulsor de moltes iniciatives, sovint iniciatives, diguem-ne, fora de la universitat, en el sentit d'associacions o moviments de caire cultural que en aquell moment no tenien cabuda a la universitat i que, en canvi, fora trobaven una bona acollida. Per exemple, l'any 1950, ell fou l'impulsor de les assemblees intercomarcals d'estudiosos. Com a impulsor, per tant, d'aquestes assemblees, ens en podríeu parlar una mica de la seva trajectòria? L'any 1943, en peu d'impremta de 1936 per esquivar la prohibició de publicar llibres en català, vaig fer imprimir l'assaig sobre la comarca d'Igualada, contrada que havia recorregut molt intensament. Aquella publicació va contribuir a que Joan Mercader fundés el Centre d'Estudis de la Comarca d'Igualada amb el propòsit de donar a aquesta entitat una major expansió. Vaig ésser cridat a col·laborar a l'organització de la primera assemblea d'investigadors de les comarques del Penedès, el Baix Llobregat i l'Anoia. El projecte inicial era limitat a aquestes tres soles comarques. La meva ponència va originar l'índex de matèries i punts de vista geogràfic per a l'estudi d'una localitat catalana, del qual se n'han fet ja tres edicions. Fou potser el primer acte públic en català on en el ple de la persecució franquista a la nostra llengua i va produir una forta impressió. No deixava de constituir una temeritat. Vam tenir la corresponent denúncia, però l'alcalde de Martorell, que acollí l'assemblea amb motiu de la inauguració amb ella del Museu Municipal, va resoldre les coses. La segona assemblea es va celebrar a Santes Creus, gairebé a porta tancada per problemes de censura. Ja sabeu que hem arribat a les 30 assemblees amb èxit i eficàcia creixent. S'han publicat les actes i comunicacions de moltes d'elles. Vam travessar el període de repressió franquista amb por, amb molta por, però amb fermesa. No pararem mentre la vida no ens deixi. I el propòsit és prosseguir fins que haguem fet assemblees a totes les comarques de Catalunya. Les nostres assemblees han provocat la constitució de centres d'estudis, han inaugurat biblioteques, han impulsat publicacions i museus, han despertat moltes vocacions culturals. L'any 1935 es va crear la Societat Catalana de Geografia. Va venir la guerra i posteriorment, en plena postguerra, es va reorganitzar.
Vos en vareu ser president, si no tinc mal entès, durant dos anys, dos o tres anys, del 1970 al 1972. Parlem-ne una mica, si us sembla, de la Societat Catalana de Geografia i del vostre paper dintre d'ella. La idea de fundar la Societat Catalana de Geografia la va tenir el doctor Eduard Fontseré, el propòsit del qual era crear una sèrie de societats filials de l'Institut d'Estudis Catalans com a cultivadores de diverses branques de les ciències que pleguessin els interessats a cada disciplina. Naturalment, Fontseré va pensar aprofitar el proselitisme de Pau Vila, el qual feia uns cursets al Centre Excursionista de Catalunya junt amb el geòleg Mercet. Vaig fer d'enllaç a reunions prèvies i el 1935 va ser creada la Societat Catalana de Geografia presidida per Pau Vila i actuant jo de secretari. Ens vam relacionar de seguida amb l'Institut de Geografia de la Universitat de París presidida per Manuel de Marton i ens fou confiada l'organització de l'excursió anual que celebraven els professors de Geografia de França. Aquesta excursió, aquell any, s'havia de celebrar a Catalunya. Quan ja teníem l'itinerari endegat i repartits entre nosaltres els indrets on cada un havia de fer de guia informador damunt del terreny, va esclafir l'aixecament militar i tot se'n va anar a Norris. Per allà, l'any 1947, aconseguirem refer la Societat Catalana de Geografia amb les conferències mensuals que celebraven al meu domicili. Durant tota la dictadura franquista, la societat va celebrar la seva conferència mensual clandestina, naturalment, en llengua catalana. Jo continuava de secretari i vaig exercir 18 anys. Quan Pau Vila va tornar del seu exili a Venezuela, va trobar la societat viva i actuant, i encara dins de les catatombes, però. Fa poc, aquesta societat ha celebrat el seu cinquantenari. Un altre vessant d'en Josep Iglésies, geògraf, o si voleu, geògraf històric, és tot el camp que s'englobaria dintre la demografia. I és l'autor de nombrosos articles, treballs i reculls sobre el tema a Catalunya. I en aquest camp, concretament, hi juga un gran paper la Fundació Vives Casa Joana. Ens en podríeu parlar, de tot aquest tema? El doctor Salvador Vives Casa Joana, testamentàriament, va deixar els seus béns en mans de tres albacees a fi que els destinessin a impulsar la cultura catalana. Els tres marmessors eren Rafael Tassis i Marca, Antoni Bergós i el que us parla. Tassis no va poder veure constituïda la Fundació Salvador Vives, Puig va morir sobtadament a París mentre es fèiem les gestions oficials per establir-la. Va ser substituït per Heribert Barrera i més tard, quan aquest es traslladà a Nord-Amèrica, fou reemplaçat per l'advocat Laporta i després per Felip Calvet. Hi ha hagut altres nomenaments posteriors de patrons. La Fundació Vives convoca premis i porta editats un centenar de llibres d'erudició en preferència, alguns d'ells importantíssims. La Fundació ha donat acollida a les meves obres de demografia, les quals molt possiblement hauria costat de treure-les a la llum, puix no són comerciables. Ha complementat aquestes possibilitats la Real Acadèmia de Ciències i Arts, que també n'ha acollit diverses. El dedicar-me a la demografia, sobretot la dels segles passats, té la seva explicació. Vaig sofrir dues operacions quirúrgiques amb resultats incerts que no em permeteren fer excursions a peu. La meva geografia ha estat sempre filla de veure, tocar i caminar directa i d'observació personal dels fets. Per estudiar la demografia antiga no em calia acudir al camp. Això ha estat la meva salvació per a seguir treballant al servei del meu país. La feia als arxius quan encara no es prodigaren les fotocòpies. Abans vaig transcriure el manuscrit de Geografia de Catalunya de Pere Jull de l'any 1600.
a més d'haver estat impulsor de la Fundació Salvador Vives Casa Joana, vostè va formar part als anys 60 del Consell de Redacció de la Geografia de Catalunya. Com sabem tots, la Geografia de Catalunya, publicada per l'editorial Aedos, ha estat considerada l'obra cabdal de l'Escola Catalana de Geografia Regional. Què en pensa vostè? No sóc ni em puc tenir com a universitari. Em tinc i sóc autodidacte. I ja us he dit que em defineixo com un simple excursionista de la vella escola. He celebrat, però, contactes permanents amb molts amics universitaris, sobretot amb Soler Sabarís, que coneixia des dels seus dies d'estudiant de la Facultat de Ciències. Precisament, el senyor Cruzet, gerent de la Catalònia, em va proposar prosseguir la Geografia de Catalunya que havia iniciat en fascicles la llibreria Catalònia abans de la Guerra Civil. L'home per a dirigir-la hauria estat Pau Vila, però ell era a l'exili. Havia estat manifestat el parer de la Societat de Geografia advers el camí seguit en els fascicles publicats d'aquella obra i vaig mantenir aquesta opinió. Creia que no era en cap sentit recomanable la continuació d'aquells fascicles. Cruzet va acceptar fer una obra nova i va oferir-me la direcció. Vaig dir-li que no era jo l'indicat per aquest menester, però que estava disposat a proporcionar-li una direcció prestigiosa i eficaç i un cos de redacció. Va acceptar i vaig anar a veure Soler Sabarís a la universitat. Ens vam entendre immediatament i amb la mateixa cordialitat vam coincidir amb estimar Salvador Llobet i Vilà Valentí per formar amb nosaltres el cos de redacció. Reunits els quatre membres, ens vam repartir la feina i vam cercar, a més, les col·laboracions convenients. Em va tocar escriure alguns capítols del volum primer, o sigui, de les generalitats i les monografies de les comarques meridionals que m'eren familiars i, tanmateix, eren les que menys coneixien els altres components del comitè de redacció. El resultat de tot plegat està a la vista. No sóc jo qui n'he de fer l'elogi. L'any 1932, vostè es converteix en el secretari de la ponència de la Divisió Territorial de Catalunya. Suposo que, com a secretari d'aquesta ponència, en deu tenir moltes coses per comentar-ne, i més en aquests moments, en què el tema torna a estar al carrer. Torna a estar al carrer i encara no s'ha solucionat. L'any 1931, Ventura Gassol, com a conseller de Cultura de la Generalitat Republicana, va crear la ponència de la Divisió Territorial. La va constituir a base de dos membres de cada província a escollir entre les persones que s'haguessin ocupat del fet comarcal. La ponència, nominalment presidida per Gassol, en fou vicepresident i, en realitat, president efectiu Pau Vila, i jo, secretari. El treball de la ponència va durar 3 anys, i el 1933 el projecte fou presentat al govern de la Generalitat. Ara, tant per part del govern com dels elements del Parlament, com els de la premsa i la televisió, atribueixen aquell projecte exclusivament a Pau Vila, i això no és just. Jo respecto molt la memòria de Pau Vila, però el veritable projecte personal de la divisió en comarques de Pau Vila és el que ell va presentar a la Casa del Vallès de Barcelona uns mesos abans de la constitució de la ponència de la Divisió Territorial. Puc certificar que la dita ponència no va tenir en compte en les seves deliberacions el projecte indicat i es feu públic que l'estudi a desenrotllar es partiria de zero i no influirien en els ponents cap proposta anterior, inclús les signades pels propis elements que formaven la ponència. El projecte presentat fou fill de l'evidència de parers dels ponents. No prevalgué el parer d'un de sol. Cada cor fou objecte de llargs debats i no es desafallien les discussions. S'arribà a apurar, però, a un consens satisfactori per a tots els ponents.
Aquests no foren mai retribuïts. Eren gent de molt bona fe. Inclús els forans de Barcelona havien de pagar-se el viatge i l'estada de la seva butxaca. Jo entenc que concentrar en pocs minuts una trajectòria tan llarga i plena d'experiències és realment difícil. Però m'agradaria, per acabar i per una mica condensar tot el que hem vist en aquesta entrevista, que em pogués resumir una mica, o que em pogués fer una mena de compendi del que hem anat parlant. Ho resumiré dient que no sóc un literat, malgrat que hagi fet literatura. No sóc un demògraf, malgrat que hagi fet demografia. No sóc un folclorista, malgrat que hagi fet reculls de llegendes i estudiat jocs d'infants. No sóc un lexicògraf després d'haver fet reculls de toponímia. I no sóc un sismòleg, malgrat hagi col·laborat en treballs de sismologia, com no sóc un historiador a desgrà d'haver publicat volums d'història. No sóc un geògraf a despís d'haver-s'hi fundat i presidit una entitat de geografia. Fins crec que no sóc un bon excursionista a despís d'haver dedicat a l'excursionisme la millor part de la meva vida. No sóc altra cosa que un enamorat de la terra on he nascut i que m'he esforçat durant tota la meva existència a expandir aquest amor i escriure molt, escriure massa sobre les coses belles que aquesta terra m'ha mostrat. A part d'això, puc resumir que he dedicat la meva maduresa, escaiguda precisament en el temps que érem obligats a mantenir-nos en la clandestinitat, a tres tasques principals que persisteixen: la Fundació Salvador Vives Casa Joana, les Assemblees d'Estudis Comarcals i la Societat Catalana de Geografia. La vostra pregunta final és com veig la geografia de Catalunya avui. Ara la nostra geografia està en bones mans, en les que calia que estés. Potser és una ciència amb branques i reflexes múltiples i això es cau a la universitat. Hi ha a la universitat una facultat de geografia i això vol dir que hi ha geògrafs professionals. Precisament la creació d'una llicenciatura de geografia fou una de les primeres aspiracions de la Societat Catalana de Geografia i amb el doctor Fontseré i Pau Vila ens tocà l'any 1935 de visitar el ministre d'Instrucció Pública per a presentar-li un pla o projecte per a la seva surgència a la universitat a base de signatures de les dues facultats de Ciències i de Lletres sense crear noves càtedres. No és despreciable l'aportació que poden oferir els aficionats locals i comarcals. I a ells van destinades les nostres assemblees internacionals intercomarcals d'estudiosos. Els estudiosos locals, el nivell cultural català els deu moltíssim i han de proseguir fent la seva tasca. Però en veritat, molta part, no tota, dels romanticismes ha passat. I ara cal captar de l'estranger les tècniques i punts de vista modernes, alguns de les quals podem classificar potser despectivament de modes, però totes deixen rastre al que fan forat. I l'obra dels professionals universitaris influeix molt també en els aficionats i els encamina. La geografia catalana ara està en bones mans. Doctes, ens hem de congratular que així sigui. Senyor Josep Iglésies, moltes gràcies per aquesta interessant conversa en la que almenys nosaltres hi hem après molt. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exageren, tant se val, és així com m'agrada.